Després de 9 mesos de proves, a finals de 2019, la mallorquina Maria Jaume es proclamava guanyadora de la 19a edició del Sona Nou, un concurs que va néixer al mes de l'abril de 2001, fruit del concurs d'èxit de Catalunya Ràdio i el concurs de maquetes d'en Darroc. D'aquest concurs han sortit artistes com la iaia Nyandú, Senyor Oca o l'any passat Sandra Bautista, que també venia al Tastautors de Talonera de Guillem Roma. Maria Jaume ha començat ara la producció del seu primer disc amb en Pau Vallvé, encarregat de donar-li forma a l'àlbum de la vocalista que començarà la gira aquesta primavera. Molt bones sensacions. Està molt bé fer feina amb ell perquè tenim idees molt semblants, estils també molt semblants. De fet, ha estat una de les meves referències des de ben petita i produir ara amb ell és una passada, però molt bé, el disc està agafant un rotllo que m'agrada molt, que la millor sorprèn una mica a nivell de del que havia fet fins ara, però novetats i provar coses i experimentar tot el que pugui per tenir com a totes les possibilitats cobertes. Després de ser la talonera de Clara Peia, Maria Jaume estarà a festivals com l'Acústica de Figueres, el Mercat de Música Viva de Vic i el Bioritme, entre d'altres.